ja. Ell és el Bosco, el primer gos que s'incorpora al cos de la policia local de Granollers. Aquest mes de febrer començarà a patrullar per la ciutat amb l'objectiu de detectar la presència de substàncies estupefaents. En els últims mesos ha rebut un entrenament específic que ajudarà el cos a ser més eficaç a l'hora de detectar el consum o tinença de droga a la via pública. Intentarem fer uns bons resultats i que la gent a poc a poc conegui el que és la feina del gos i que en mica aquest consum que es fa i que a via pública, parcs públics i jardins, doncs en mica es vagi corregint. El Bosco és propietat d'en Jaume, l'agent de barri amb qui començarà a patrullar. De fet, aquest mateix agent va ser qui va proposar al cos incorporar el seu gos, una proposta que ha estat molt benvinguda. El Bosco reforçarà així la unitat de policia de barri que es va crear el 2017 amb l'objectiu de tenir una policia més propera. Primer és agrair a en Jaume, no?, d'oferir-se, i com a prova pilot doncs, ha semblat una molt bona idea per començar a treballar als carrers i reforçar també tota la feina que estem fent des de la unitat que es va crear de la policia de barri. A banda del Bosco, la policia local reforça aquest mes de febrer les unitats de barri amb dos agents més per passar de 4 a 6.